Hola, bon dia. Permís, eh? Sí, enganxem a l'equip, sisplau. Membres de l'Associació de l'Eix Comercial de Sant Andreu han estat tot el matí penjant llufes com aquestes als clients i comerciants del barri. La iniciativa pretén incentivar el consum, tot recuperant aquesta tradició nadalenca, en un dia, el dels Sants Innocents, on enfadar-se està prohibit. Vol una llufa? No, gràcies, ja la porto. Com a mínim un somriure, com a mínim que la gent se'n recordi que quan passes per Sant Andreu hi ha coses especials, hi ha coses que ningú s'espera o que no és un barri normal, perquè això té més àmbit de poble que no pas de barri. En total s'han repartit 5.000 llufes pel carrer Gran de Sant Andreu i voltants. Amb les clientes hem rigut una estona aquest dematí, perquè també els hi enganxàvem amb nosaltres i elles, com que són clientes de tota la vida, també s'ho prenien amb bon humor, sense cap problema. Me he enterado que ya porto una aquí. Nosotros como tema, digamos, más bien sería para campaña, para mover, para animar a la gente y que se sienta un poco más identificada con el día de hoy. Es un día de bromas y pasárselo bien. El Dia de Sants Innocents és la commemoració de la matança dels innocents, segons el qual Herodes el Gran, rei de Judea, va ordenar matar tots els nens menors de 2 anys, Jesús inclòs. La cultura popular ha donat la volta a aquest passatge macabre. Avui els innocents han estat tots aquells farcits de llufes. Aquest any em porto bastantes, per sortir pel matí és el que té. És un esperit que penso que val la pena conservar les tradicions, les nostres tradicions, les tradicions catalanes, i penseu que nosaltres ho fèiem, és que a més ho fèiem, a la Rambla Fabri Puig ens passàvem el dia enganxant les llufes a tothom. Todo lo que sea divertirse uno, fenomenal. Bastante penas tenemos. Una celebració divertida que ha animat comerciants, ciutadans i també mascotes.